de la primera colla gegantera que farà el ball. Demanem, per tant, a la colla de l'Uro, ja els veiem aquí dalt de l'escenari, on poso cap a un racó, al costat d'aquesta panera, que us recordem que podeu adquirir els tiquets al preu d'€1 i al qual us podeu emportar un pernil i algun tema de merchandising de la pròpia colla, per tant. Un fort aplaudiment per als gegants de l'Uro amb aquest inici de mostra amb el ball no. Bé, doncs continuem. Hem vist gegants i hem dit que...
gegants, dels capgrossos de Molins de Rei. Moltes gràcies, Molins. I com abans hem anat presentant moltes colles, ens arriben uns gegants de la ciutat d'Igualada. Des de la capital de l'Anoia ens arriben els gegants de Bisbalet d'Igualada. Benvinguts! Un fort aplaudiment per la gent del Bisbalet d'Igualada. Benvinguts a Mataró.
fort aplaudiment per la gent de Teià, des del Maresme. Ja s'ha acabat. Aquest ball nou. Un fort aplaudiment per la gent de Centelles des d'Osona. Un fort aplaudiment per la gent de Malgrat, que ens han fet...
gent de Vilanova del Vallès, benvinguts. En tots vosaltres i els seus músics, som de Sant Boi. Un fort aplaudiment per la gent de Sant Boi. Benvinguts. Un fort aplaudiment per aquest ballador o balladora, perquè no sabem qui és, qui serà. I aplaudiment pel gegant Filuro de Mataró i gaudim del seu ball.
i l'Uro. Bé, això és el fort aplaudiment, vinga Mataró. Mentre anem veient que la colla es va brallant amb el confeti, els hi fem un fort aplaudiment, clar que sí, home. Bé, doncs moltes gràcies. Un producte local, És que no pot ser, home. Ara, home, producte local, sempre. Vinga, doncs, ara sí que tenim totes les colles aquí, les veiem aquí presents a la plaça.